Camila Vargas, barcelonina de 18 anys, amb una capacitat respiratòria del 40%. Aquesta cançó és la història de la seva vida. El que he fet no és sacrista. Als 15 dies de néixer va patir una greu pneumonia i des de llavors els seus pulmons es van anar atrofiant. Als 9 anys... A ella le daban unos 15 días de vida. Y entonces por eso tomamos la decisión de que se le hacía el trasplante. Allá no pensaban que iba a sobrevivir. Va sobreviure al seu primer trasplantament. 4 anys després, els seus pulmons van patir un rebuig i van haver de fer un segon trasplantament. És una operació que no es fa moltes vegades i que és bastant de risc. Quan has patit un trasplantament previ, estàs en una situació molt delicada. Més de 1000 raons per seguir. Amb ella, només 6 persones a tot l'estat han sobreviscut a un doble trasplantament pulmonar. Durant els mesos previs a la seva operació, la Camila es va abraçar a la música. Cantaba todos los días. Estaba en aislamiento y cantaba siempre. I allà va composar aquesta cançó. Ho puc aconseguir. L'Albert Bosch, aventurer i emprenedor, li va prometre que li dedicaria la seva escalada a l'Everest. I ella, a canvi, li va dir... Jo també et proposo regalar-te o dedicar-te la meva cançó que estic escrivint si arribes a dalt, però només si arribes a dalt, em va dir. I ella va començar una juguesca que ens ha mantingut vinculats i molt motivats. I van fer el cim. L'Albert va trobar finançament per editar el primer disc de la Camila. L'acaben de presentar. El seu nom artístic, Chance, que en anglès vol dir oportunitat. Se va bé.